sol entre amics que no ho sóc, sola de tu, sola de mi, sola amb la pols del camí. Hi ha gent que no veu mai jardins, ni boscos, ni cel blau, ni mar endins. Hi ha gent com tu, hi ha gent com jo, sol amb el plany del plor. I de vegades aquesta gent és resignada, no es queixa gens, i de vegades encara viu, encara canta, ja encara riu. Hi ha gent que viu com si morís i que pateix com qui és feliç, sol amb el plor que no ha plorat, sol amb el cor que encara va. Hi ha gent que no veu mai jardins, ni boscos, ni cel blau, ni mar endins. Hi ha gent com tu, hi ha gent com jo, sol amb el plany del plor. I de vegades aquesta gent és resignada, no es queixa gens, i de vegades encara viu, encara canta, ja encara riu. Trobar l'amic, un home que moria sense amor, i preguntar a aquell home per què moria sense amor, i aquell home respongué que ningú li havia donat coneixença de l'amor ni l'havia instruït a ser amador. No és el nostre cas. Estem aquí per ensenyar-nos a estimar, sense filtres. Hi ha gent que viu com si morís i que pateix com qui és feliç, sol amb el plor que no ha plorat, sol amb el cor que encara bat. Hi ha gent que no veu mai jardins, ni boscos, ni cel blau, ni mar endins. Hi ha gent com tu, hi ha gent com jo, sol amb el plany del plor. I de vegades aquesta gent és resignada, no queixa gens, i de vegades encara viu, encara canta i encara riu. No, hi ha gent que va sola pel món, sol entre amics que no ho són. I de vegades aquesta gent encara canta, ja encara viu, encara riu, ja encara viu, encara, encara viu. Que sigui plenament, que visquem plenament, donant la cara, mirant-nos als ulls.
Gràcies. Bon dia. Un honor. Gràcies. Tinc la pell de gallina. Sempre em passa el mateix amb la Lídia. Moltíssimes gràcies, Lídia Pujol, per aquesta simbòlica i sentida cançó i per la teva presència avui en aquesta trobada tan important per a totes nosaltres. En breu tindrem el plaer de tornar-te a escoltar. Moltes gràcies. Bon dia a tothom i és un bon dia. Volem començar a donar-vos la més càlida benvinguda a la primera trobada presencial d'Adolescència Lliure de Mòbils. Estem molt agraïts que sigueu aquí avui. Jo sóc la Lluna Porta, una de les portaveus del moviment i delegada territorial de Girona i de Terres Gironines. L'objectiu d'aquesta trobada és, sobretot, veure'ns les cares presencialment, mirar-nos als ulls i poder trobar-nos cara a cara amb aquelles persones amb qui hem estat treballant 7 mesos en el món virtual de les reunions online i les xarxes socials com el WhatsApp i el Telegram. I per descomptat, també volem celebrar que en poc més de mig any, gràcies a les aportacions de cadascuna i de cadascun de vosaltres, hem aconseguit moltes fites i hem arribat força lluny. Tot seguit, us explico el programa d'avui. Primer de tot, escoltarem a representants d'Adolescència Lliure de Mòbils. Per exemple, l'Elisabet García Permanyer, la mare de tres, impulsora de tot aquest moviment i la culpable de que siguem tots aquí avui. També en Xavier Casanovas i la Marina Fernández, portaveus d'ALM, faran els seus parlaments. Finalment, tenim l'honor de que ens acompanyi la doctora Catherine Lecuyer, tota una referent en l'educació i la psicologia i autora del best-seller Educant l'admiració, membre destacat de l'AMI, l'Associació Montessori Internacional, i també amb el doctor Francisco Villar, psicòleg clínic i expert en prevenció a la conducta suïcida, aliat i referent del moviment des del principi. A tots dos, gràcies infinites per ser aquí donant-nos suport. També hem convidat a diferents delegats territorials per tal de que ens expliquin algunes de les experiències d'èxit que han viscut i liderat dins del moviment. Ens acompanyaran companyes de Terrassa, de Masnou, el barri de Sants Montjuïc i també de la població de Cardedeu. I per acabar, dir-vos que avui és un dia especialment simbòlic i rellevant perquè farem els primers passos per constituir-nos com a associació, un pas necessari per poder seguir de manera sòlida i segura amb el nostre objectiu d'endarrerir i reduir l'accés als mòbils mal anomenats intel·ligents, que algú ha dit que com més intel·ligent és el mòbil, més tonta es converteix la persona que l'utilitza. I no ho he dit jo, sinó neurocientífics i experts en el cervell. I el que volem és endarrerir i reduir l'accés als mòbils als infants i als joves i informar la societat del perill de les xarxes socials, que si voleu saber-ne més podeu llegir un llibre fantàstic que es diu Segrestats per les xarxes socials o mirar el documental El dilema de les xarxes socials. I també el que volem és demanar a les escoles que siguin completament lliures de mòbils, sense cap mena d'excusa ni excepció. I el que volem és continuar en aquesta causa. Gràcies. Finalment, els protagonistes de tot això, i per als quals molts de nosaltres portem moltes reunions a l'esquena a hores intempestives i els hi robem l'atenció als nostres fills perquè després la puguin recobrar, la mainada que avui ens acompanya podran gaudir de jocs de taula i de carrer aquí a l'exterior i podran fer un tastet dels gelats que ens ofereix Mama Heladera en una estona. També volem agrair la col·laboració de l'Abacus, de la llibreria No Llegiu, la sonorització de Sonar Riola, l'eix comercial de Poble Nou i també la fotògrafa Marta Claveria i el suport de l'AFA de Marbella. I per si fos poc, tot plegat serà enriquit amb la veu exquisida de Lídia Pujol. Mil gràcies a tothom per fer possible aquesta jornada. Merci. Com segurament sabeu, l'Adolescència Lliure de Mòbil va sorgir fa molt poquet, el setembre passat, aquí a Poble Nou, arrel de la preocupació de diferents famílies del barri pel fet d'haver normalitzat l'entrega
d'un nen de 12 anys d'un mòbil, un telèfon intel·ligent. Un dia, al parc, mentre els nens i nenes jugaven, va sorgir la idea de crear un grup de WhatsApp amb l'objectiu de fer pinya, de compartir notícies o articles d'interès sobre com estava afectant tot això a la salut mental dels nostres fills, nens, adolescents. Realment estaven molt preocupats. El que no pensava és que en pocs dies arribés a més de 1.000 participants i després vam crear un grup de Telegram que ja té més de 1.000 seguidors, en total unes 20.000 famílies a tota Catalunya que estem organitzades per pobles, barris, ciutats i que s'estén ràpidament a tot l'estat espanyol, fins i tot a nivell internacional com França o Anglaterra. Encara recordo la primera reunió a COS de 40 representants d'escoles de Poblenou, on ens vam organitzar molt bé. I d'allà va sorgir el manifest del moviment. Avui dia ja és un moviment consolidat amb molta repercussió en els mitjans de comunicació i on s'han anat treballant i aconseguint fites que ens han empoderat com a famílies per endarrerir l'entrega d'aquest primer smartphone. Avui fem un pas més endavant amb la seva constitució, com ha dit la Lluna, com a associació. Agraïm a totes les famílies que us heu unit per fer realitat aquest objectiu i convidem a totes aquelles famílies que vulguin afegir-se i fer-ho i seguir treballant junts pel futur dels nostres fills i filles. Moltes gràcies. Agrair a l'Elisabet haver posat aquesta llavor, no? Ser com el misto que encén un foc que s'ha extès a tantes famílies i a tants llocs i a tot el territori, no? A mi m'agradaria recordar algunes de les accions que hem aconseguit gràcies a la presència que hi ha en el territori i que demostra tota la feina que s'ha fet des de les figures de delegats, delegades territorials, així com des de les diferents comissions que hi ha avui en dia en marxa i que no us podeu imaginar, bueno, sí que us ho imagineu, però realment ha sigut una feina ingent en aquests últims mesos, no? Com sabeu, jo crec que és una mica una culminació d'aquesta etapa, s'han publicat recentment els resultats d'una enquesta que hem realitzat a tota Catalunya, arribant a més de 23.000 famílies, no? Que es diu ràpid, però realment és una penetració territorial molt, molt àmplia, no? Famílies d'escoles i d'instituts de tot Catalunya. Aquesta enquesta ens indica que més del 60% de les famílies creu que l'smartphone s'hauria d'entregar abans dels 16 anys o més, no? És un fet que contrasta amb la dada de que 4 de cada 5 famílies ja l'han entregat als 12 anys, no? En aquests moments les famílies no estem fent allò que voldríem fer i aquesta dada evidentment ens preocupa, no? Hi ha molts elements que expliquen això, però l'element principal, sobretot, és l'element de la pressió social. I si s'ha constituït o es vol constituir Adolescència Lliure Mòbil és per fer un canvi en el relat, perquè hi hagi realment un daltabaix, un gir del mitjó perquè aquesta pressió desaparegui, una pressió que reben els adolescents per tenir el seu primer telèfon, les famílies per part dels seus fills i filles. Les dades, a més, són molt similars respecte a les xarxes socials. És important remarcar que un 85% d'aquestes 23.000 famílies que han respost l'enquesta estarien disposades a un pacte social per endarrerir l'entrega del mòbil, no? I que pràcticament la totalitat d'aquestes famílies demana regular la prohibició del seu ús en els centres educatius, tant a primària com en secundària. Una de les fites que aquest moviment ha aconseguit durant aquests mesos aquí a Catalunya, no? Som una iniciativa que jo crec que es defineix clarament per la seva transversalitat i per tres punts que són de consens. Primer de tot, ja l'hem repetit moltes vegades, però cal tornar-ho a fer, la voluntat d'endarrerir l'entrega del primer telèfon intel·ligent com a mínim als 16 anys. Per altra banda, la convicció de que cal una restricció ferma a les escoles i als instituts i la preocupació, finalment, pels riscos en la salut mental derivat de l'accés dels menors a les xarxes i a les pàgines de contingut inadequat, no?
Nosaltres creiem també que més enllà dels debats que puguin haver-hi entorn de l'evidència científica d'aquest fet, com a famílies el que apel·lem sobretot és al sentit comú, no? I a la prudència. Hi ha una preocupació compartida, per això estem aquí avui, no? Això no surt del no-res, no? Sinó que surt d'una inquietud, d'un malestar que és compartit i que té a veure amb l'observació de milers de pares i mares que valoren que ni els smartphones ni les xarxes socials són beneficioses pels seus fills i filles. I a més, comptem amb el recolzament de cada cop més professionals que ens alerten dels potencials riscos i de les conseqüències negatives tant per infants com per adolescents. Creiem que és important en aquest moment també que això quedi clar, no? No som un moviment antitecnologia ni som un moviment antimòbil, no? Només volem que els menors accedeixin a aquestes eines que estan pensades pels adults quan els beneficis superin els potencials riscos, no? Tampoc som prohibicionistes, no? I no ens agrada aquesta contraposició entre regular i educar. Volem educar, volem apostar per educar, educar i educar, però no creiem que calgui el dispositiu o l'entrega del dispositiu mòbil als infants per fer aquesta educació digital que nosaltres també demanem. I sobretot volem endarrerir i endarrerir i endarrerir l'ús fins que sigui segur i beneficiós pels nostres fills. Parlem, per tant, de l'edat com un factor de risc i aquí és on volem treballar i parlem també del principi de precaució com la mesura que ens sembla clau per abordar tota aquesta problemàtica. Gràcies. Jo sóc la Marina Fernández, de Sants Montjuïc, d'aquí de Barcelona. M'uneixo a tots els agraïments i finalment juntament amb l'agraïment a totes les famílies, a tots els professionals, a tota la gent que ha fet possible aquesta trobada, ens agradaria agrair sincerament a tots els professionals que estan avui aquí, que ens acompanyen, també pares i mares de família, que han fet un treball molt intens durant molts anys, no gens fàcil, en el camí d'anar conscienciant, visibilitzant la problemàtica de l'exposició dels menors als smartphones i altres pantalles, no? La vostra feina és fonamental per seguir lluitant com a famílies i us agraïm molt tot el que aneu explicant i demostrant allà on se us dona veu. Estem segurs que junts arribarem molt més lluny i, per tant, hem de continuar. De manera breu, presentaré els diferents professionals que després agafaran la paraula i ens dirigiran unes paraules. Començo pel doctor Francisco Villar. Moltes gràcies per ser avui aquí. Doctor en Psicologia Clínica i coordinador del programa de conducta suïcida en el menor de l'Hospital Sant Joan de Déu. Autor de diferents llibres, com ara Morir antes del suicidio, Prevención en la adolescencia, o Cómo las pantallas devoran a nuestros hijos, o recentment Sin pantallas siento y pienso mejor, no? A més és docent en diferents màsters universitaris. Després tenim la doctora Catherine Lecuyer, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Ella és doctora en Educació i Psicologia, és investigadora i autora de diversos articles científics i llibres, com ara Educar en la realitat o Educar en el asombro. Ha estat la primera persona a l'estat espanyol d'advertir dels riscos del tsunami tecnològic en el seu llibre Educar en la realitat. A continuació tenim a Laura Rossell, moltíssimes gràcies també per ser avui aquí amb nosaltres. Ella és periodista i presentadora de ràdio i de televisió, ha estat a mitjans de comunicació com RAC1, TV3 i Catalunya Ràdio. Ara és directora de comunicació de la Universitat de Barcelona i ens ha fet emocionar amb els articles sobre els mòbils i els adolescents que ha fet recentment en el diari Ara. Finalment, a la Lídia Pujol, autora i cantant d'històries, emocions i idees, que tal com ella mateixa expressa, posa la veu al servei d'uns valors que ens conviden al millor de nosaltres. Els continguts que nodreixen la seva música i espectacles abasten la poesia, l'espiritualitat i el pensament crític que ha anat expressant en les seves intervencions. Intervencions en les que es refereix al mòbil com un cíclope, un monstre d'un sol ull que portes encastat a la mà a 50 centímetres de la teva cara, assetjant la teva privacitat 24 hores al dia. Doncs fetes aquestes presentacions, a continuació dono la paraula al doctor Francisco Villar, que ens dirigiran unes breus paraules. No ho sé, em surten dues paraules bàsicament. La primera, agraïment. Jo crec que jo no sóc ningú per agrair res a ningú, però és veritat que el que esteu fent és una barbaritat. O sigui, ja sabeu que la meva obsessió són quatre coses. Reduir el dolor dels nanos, millorar la seva esperança, millorar la seva vinculació i reduir la capacitat de suïcidi.
I això és tan important per mi perquè porto 11 anys dedicant tota la meva vida a lluitar contra la mort voluntària i el que queda clar és que la millor forma de lluitar contra la mort voluntària és afavorir i lluitar en favor de la vida. I llavors això vol dir pues això, posar límits a tot allò que li pren l'oportunitat aquesta de viure els nostres petits. Llavors, agraïment i admiració perquè el que heu fet vosaltres no es podia fer i si pensem fa un any és impossible de pensar-ho perquè recordo que la primera reacció de les administracions va ser això no entra a debat i de dir això no entra a debat a prohibir-ho i garantir un espai d'equitat i de llibertat de, que es puguin els nanos relacionats entre ells és una barbaritat, o sigui que moltíssimes gràcies. I la segona paraula seria una miqueta una paraula que m'ha acompanyat tot aquest temps, perquè jo, com bé sabeu, o sigui, soc professional, tinc també els meus vincles i això, i quan vaig començar a alertar dels riscos aquests, doncs van passar coses, i van passar coses que doncs em neguitejaven. I això que calia, que tinc unes responsabilitats, com tots vosaltres, perquè tots som pares també, i vaig arribar a casa i vaig dir, escolta, mira el que està passant, estan passant coses, som pares de quatre fills, som... què fem? I la meva parella, la meva dona, la que està també, no? que compartim el projecte, em va dir una cosa que ja em va com... Jo crec que jo anava allà com a demanar permís per rendir-me, no? És com, mira, estic dient això, m'estan espantant una miqueta, vull rendir-me. I aquesta persona em va dir una cosa tan això que és que em va dir, escolta, estic orgullosa del que estàs fent, sí? I això ja em va fer el vincle total i això, doncs després d'això no es pot. I això és el sentiment que sento jo cap a la vostra... cap al vostre moviment, admiració profunda. O sigui, us admiro perquè el que heu fet és una barbaritat de veritat. Llavors, amb això, amb aquest agraïment i amb aquesta admiració, us deixo tranquils que dono molt la brasa. ¿Vale? Gràcies. Jo havia preparat pues, quatre idees breves. ¿No? La primera és que la batalla, esa batalla, és una batalla, la bona notícia és que és una batalla ganada. ¿Qué quiere decir eso? Pues eso que decía o que dicen muchos de no se podía saber, pues no es verdad. No es verdad que no se podía saber. Yo recuerdo mi marido yendo a un colegio que ha sido, pero que ya no es colegio de nuestros hijos, cuando hubo esa idea de introducir las tabletas en las aulas y preguntó dos cosas. ¿Por qué lo estáis haciendo? Y dijeron para que los chavales sepan cómo usar un cajero electrónico, ¿vale? Segundo, dijo, ¿y qué va a pasar si eso acaba en una generación perdida? Y respondieron, no sabemos si va a ser perdida, a lo mejor sí, a lo mejor no, pero como no sabemos, ¿vale? Entonces yo creo que eso es un poco la mentalidad con la que se ha hecho una digitalización masiva en los colegios y en los hogares. Una mentalidad... digamos, de falta total de mentalidad, como decíamos antes, de precaución, de prudencia. Nos hemos tirado, ¿no?, al barranco sin mirar lo que había abajo, ¿no? Entonces, es una batalla ganada porque no es verdad que no se podía saber, porque sabemos cómo acaba esa batalla. Sabemos qué dicen las evidencias. A lo mejor aquí hay gente que sabe mucho del tema, que estudió el tema, y a lo mejor hay gente que no sabe porque sabe de otras cosas, porque pues, están aquí porque son padres y no necesitan leer artículos en revistas indexadas para darse cuenta de que sus hijos han cambiado cuando les han dado un smartphone. Han perdido la sonrisa. Y eso son cosas que un padre con sensibilidad se da cuenta y no hace falta tener 6 doctorados para darse cuenta de esto. Y hay muchos políticos a lo mejor pues que no se han dado cuenta porque no tienen hijos o tienen hijos y no sé qué pasa, que no se han dado cuenta, pero sí que los que están aquí sí que os habéis dado cuenta, os habéis movilizado. Y yo creo que esto eso es muy importante, ¿no? La buena noticia es que sabemos cómo acaba la batalla. La mala noticia es que como en todas las guerras siempre... hay víctimas, hay cadáveres, se quedan muchos por el camino, ¿no? Llegaremos algún día en que será ilegal vender un dispositivo a un menor de 18 años. Estoy segura, no tengo la menor duda. Será lo mismo que con la industria tabaquera, ¿no? Pero ¿qué pasa? Que durante los últimos, ahora llevamos 15 años con ese despropósito, llevaremos 20, a lo mejor cuando vemos eso ocurrir, que habrá muchos cadáveres que se habrán quedado por el camino. Y
El problema además es que son menores de edad, ¿no? No es gente que ha ido a ninguna batalla. La batalla la llamamos los que estamos aquí, pero los muertos son otros, ¿no? Son los que consumen estos dispositivos de forma completamente pasiva y que están adictos a ellos, porque el modelo de negocio de las empresas tecnológicas es conseguir la atención de nuestros hijos para poder venderla a los que patrocinan sus contenidos. Y eso es una cosa que ya sabíamos, no podemos decir que no se sabía, que sabíamos cuando empezaron esos modelos de negocio con las redes sociales y con las plataformas digitales. Yo, no sé si los que habéis leído Educar en las sombras, sabéis que no me gustan nada los consejos, ¿no? De hecho, he hecho un alegado en ese libro contra la industria del consejo empaquetado, ¿no? Aquellos expertos que se dedican a decir a los padres lo que tienen que hacer para conseguir, pues, que sus hijos coman, obedezcan, duerman y ahora usen las tecnologías de modo responsable. Y muchos de ellos vendieron el desastre y ahora la escoba para poder barrerlo, ¿no? Pero hoy me voy a permitir un poco una excepción y voy a dar tres consejitos, ¿vale? Si me lo permitís, ¿vale? Entonces, el primero no es un consejo, es como un poco, pues, de, no sé, un pensamiento, ¿no? Para reflexionar, quizás para plantear o replantear un poco la estrategia, que me parece muy bien lo que estáis haciendo y vamos, que es fantástico, ¿no? Pero yo creo que hay algunas cosas que a lo mejor se puede reflexionar, ¿no? Para a lo mejor ampliar lo que estáis haciendo. Y es la idea de que, o sea, a veces los padres tienen la sensación de que saben lo que está pasando sobre las consecuencias del smartphone porque lo ven, y es así. Pero son muy prudentes en opinar de los métodos educativos que se llevan a cabo en las aulas porque piensan que no saben. Y es que no es así, me explico. Es lo mismo una tableta con conexión al wifi que un smartphone. No sé si me estoy explicando. O sea que luchar... Uno de los daños más grandes que se ha hecho en los hogares es haber llenado los colegios de tabletas. De ordenadores, de tabletas, de Chromebooks, de dispositivos, que es lo que han hecho. Yo recuerdo muy bien estar en un viaje en coche con un representante, el director comercial de una empresa, una de las más grandes multinacionales que vende dispositivos de estos que no nombraré, y le pregunté, ¿por qué lo regaláis? Porque es mucho más caro de lo que se paga por ello, ¿no? Y me dijo, ¿por qué ese anzuelo? Y digo, ¿el anzuelo para qué? Dice, para conseguir los datos de los alumnos. Y digo, pero cuando tenéis una dirección escolar, no se puede revender los datos. Dice, ya lo sé. Pero cuando el chaval tiene un dispositivo en su casa, lo primero que hace es darse de alta en una cuenta de la marca de comercio de la empresa. Y luego, lo siguiente es, quiero tener eso en mi bolsillo. Y como una tableta no cabe, pide el smartphone, ¿sí? Entonces, la forma de penetrar en el mercado de los menores y ampliar la cuota de mercado y ampliar el consumo por cliente ha sido regalar Chromebooks, tabletas, ordenadores, para después tener el usuario enganchado y tenerlo dándose de alta en una cuenta de la empresa para poder revender sus datos. Y eso lo tenemos que saber. Entonces, la lucha para un colegio, un ambiente sin móvil, no solamente es una lucha que debería limitarse al móvil, sino que debería ampliarse a todo aquel dispositivo conectado que está en las manos de un menor de edad. Porque no nos engañemos. No nos engañemos. Y ahora he perdido el hilo. No nos engañemos, ¿qué iba a decir? No nos engañemos, era... Sí, regalan las tablets. Es que es domingo, el domingo no trabajo. A ver, estaba hablando... O si no, saltaré de idea y me volveré seguramente. Las tabletas... Joder, es que me estoy haciendo mayor, es la primera vez que me pasa, pero qué preocupación. Bueno, es igual. El caso es que es lo mismo cuando estamos luchando contra un dispositivo, si hay uno en el colegio. Ah, sí, no nos engañemos, que no hay conjunto de evidencia en revistas indexadas que diga que los dispositivos en el colegio, pues de tableta o Chromebook o cualquier otra marca, traiga beneficios para el aprendizaje. Y esto es muy importante, lo podemos decir porque es así. Por lo contrario, hay muchísima evidencia y cada vez más creciente que relacione el uso de esos dispositivos
con unos problemas, unas hipotecas para el aprendizaje. Yo soy de Quebec y en Quebec el gobierno encargó hace nada, un mes, un informe, después de haber digitalizado todos los colegios en Quebec, todos, hay tabletas en todos los colegios, encargó un informe a una agencia de salud pública y preguntó, porque había muchos profesores, muchos expertos, muchos padres que estaban preocupados por las tabletas, decía, ¿pero esto qué? Y entonces aquella agencia de salud pública salió un informe muy, muy grande, después de haber hecho una revisión de toda la literatura sobre la cuestión, y la conclusión fue que en el mejor de los casos, esos dispositivos daban los mismos resultados que en papel. Y en el peor de los casos, creaban hipoteca para el aprendizaje. Y entonces esto es, o sea, ya está clarísimo, ya lo sabemos, ¿no? Me quedan dos ideas rápidas, es la idea de la edad, ¿eh? Entonces, ampliar la batalla a los dispositivos escolares, no solamente reducirlos a los smartphones, sería la primera idea. La segunda idea es la idea de la edad. Entonces, yo creo que es muy es muy respetable la decisión que habéis tomado, yo la respeto, ¿no?, de haber decidido poner la edad de corte a los 16 años para conseguir un mayor consenso entre los padres que pueden como interesarse por la iniciativa, ¿no? Lo entiendo perfectamente. Pero quiero deciros que yo creo que el momento de más enganche a los dispositivos es entre los 14 y los 18 años. Entonces, yo creo que empezar con 16 años con un smartphone, el joven no está preparado, ¿no? Porque la mejor preparación para el mundo online, como digo, desde 2014, es el mundo offline. Y la última idea es que me parece también muy respetable y muy necesario, y como dice Fran, también yo tengo mucha admiración por lo que estáis haciendo, porque hay muchas personas que estarían ahora descansando en su casa, ¿no?, o tomando una cerveza en una terraza, y estáis aquí por esa causa, es admirable, ¿no? Pero yo os animo en una cosa, que es que los cambios más importantes en la historia de la humanidad, ¿no?, son los cambios que han nacido en los hogares, ¿no? Educar es un acto que empieza una persona por persona, ¿no? Y es muy importante la militancia, es muy importante la política, es muy importante la difusión a través de los medios de comunicación y gracias a los que han venido a cubrir ese evento, ¿no? Es muy importante hacer ruido, hay que liarla, ¿eh? Porque los políticos entienden de ruido, ¿eh?, por los votos, ¿no? Es muy importante todo eso, pero desde luego que antes de hacer eso, lo más importante es que seamos coherentes con lo que hacemos en nuestras casas. ¿A qué me refiero? Que hay mucha gente que ha estado reprochando a vuestros movimientos, o sea, yo no lo comparto, ¿eh?, pero eso de querer que la sociedad te lo solucione, ¿no? No sé si me explico, ¿no? O sea, y yo digo, no, lo que quieren es un ambiente favorable para poder educar. Eso es lo que están pidiendo. Pero que sobre todo entendamos que intentemos hacer que el ambiente sea, que acompañe, que no vaya a contra del criterio, ¿no? Pero también es verdad que no hay que tirar a la toalla y intentar hacerlo a pesar del ambiente tan complicado, porque es posible, es posible. Y ahora estoy en un ambiente un poquito más recogido, lo digo, ¿no? Es posible, yo tengo a 3 adolescentes en casa, ¿no? Bueno, tengo a 4, pero digo, hay 3, o sea, tengo a un chaval de 18 años que nunca me ha pedido un smartphone y tengo a otro de 16 que tampoco y otra de 12 que tampoco, ¿no? Entonces, sí que es posible. Yo creo que es un mensaje, lo de sí es posible, los que lo habéis conseguido, tenéis que hablar también del éxito que tenéis en vuestra casa. Que no se quede solamente en un plano de militancia, en un plano político, mediático, pero también que haya ese mensaje positivo de que sí se puede. Muchas gracias. Bé, bon dia a tothom. Jo em sap greu, però faré el contrast en negatiu del que acaba de dir la Caterine, perquè jo no he pogut. Jo tinc una filla de 12 anys i en el moment de fer els 12 li vaig comprar un telèfon mòbil en contra de la meva voluntat. Per què no vaig poder? Perquè, a més de les pataletes típiques de ara ploro, ara m'enfado amb tu, ara no parlo, tothom el té, això va anar increixent i van arribar els m'estàs fent diferent als altres, m'estàs marginant, estic quedant fora dels grups de WhatsApp, totes les meves amigues el tenen, parlen del que passa fora de l'escola i jo no hi soc, m'estic perdent coses, però el que em va matar directament, el que em va deixar desarmada,
va ser que és que l'institut el necessito. I vaig pensar, no, és impossible, l'institut no necessites un telèfon mòbil. Sí, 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 el necessito. Per què? Perquè ens han d'explicar l'eclipsi, com funciona l'eclipsi, no sé si és el solar o el de la lluna, no ho sé, i ens han dit que hem de portar el telèfon mòbil i amb la llanterna farem l'efecte de l'eclipsi. Clar, a mi aquí em va deixar totalment desarmada. Vaig anar a parlar amb l'institut, amb la tutora, i em va dir, el primer que em va dir va ser, ets la meva heroïna. Dic, jo, per què? Diu, la teva filla és l'única de la classe que no té telèfon mòbil. Dic, doncs d'això venia a parlar precisament. Si la meva és l'única que no té telèfon mòbil, no em deixis sola. Per què li feu fer un exercici de classe, de no sé quina assignatura, tecnologia, de no sé què, amb el telèfon mòbil? Perquè li esteu donant raons perquè se senti diferent als altres. I em va dir, tranquil, això no tornarà a passar, ja he parlat amb el mestre, no tornarà a passar. Dues setmanes després, no sé quina altra assignatura de música, no sé què, també, un altre cop. És que em necessito el telèfon mòbil perquè hem de fer una activitat d'una melodia i hem de descarregar una aplicació. És que no em puc creure que a l'institut t'estiguin demanant fer activitats amb el telèfon mòbil. Per tant, al final li vaig comprar un telèfon mòbil perquè ja era insostenible la situació. Per tant, la meva sensació, i amb moltes altres famílies, és d'abandonament. Abandonament per part dels responsables polítics, que són els que haurien d'haver evitat que s'arribés a aquest punt. Perquè ara el que estan fent és intentant fer marxa enrere. Però ho estan fent, entre d'altres, perquè vosaltres els esteu fent moure. Perquè si no, no s'haguessin mogut, perquè no els hi preocupava en absolut. Llavors, ara estan fent veure que es mouen, perquè l'última regulació que van aprovar, l'última ordenança, és una enganyifa. És que, no sé si us l'heu llegit. Evidentment que a primària ha d'estar prohibit el telèfon mòbil. Obvi, és que el que m'estranya és que no ho estigués fins ara, però a secundària, que es deixi en mans de cada centre, que es deixi en mans de les activitats pedagògiques que puguin ser. Per què necessites un telèfon mòbil a la classe? D'acord, potser el necessites. Doncs llavors que el compri l'escola, igual que compra pissarres, igual que compra pilotes per jugar a esports al pati, igual que compra la resta de material. Si és que es considera un material pedagògic, que el posi l'escola, però que no obligui les famílies a comprar telèfons mòbils amb tot el que això implica en el moment en què entra un telèfon mòbil en la vida d'un adolescent, que és, doncs, d'una banda, la desigualtat social s'accentua, segur, perquè hi haurà nens que podran tenir un mòbil de 1.000 euros, cosa que també hauríem de ser capaços d'explicar-los i què implica 1.000 euros, i d'altres que no podran, que tindran un mòbil reutilitzat. Per tant, ja hi haurà una diferència allà. Després, la pressió estètica que, inevitablement, es dispara en el moment que les adolescents i els adolescents tenen un telèfon mòbil. El telèfon mòbil a l'aula, encara que l'hagin de portar a mode avió o tancat, ningú mira si està en mode avió aquell telèfon. I el porten a la butxaca, a dins de classe i al pati, i el porten a la motxilla. I els professors prou feina tenen com per anar perseguint cada alumne per veure si té el telèfon mòbil desconnectat. Què fa aquell telèfon mòbil a dins del recinte escolar, a dins de l'institut? Fotografies als lavabos, missatges de WhatsApp, per tant, casos d'assetjament, s'han creat grups de WhatsApp, parlo del meu institut, grups de WhatsApp, amb 400 alumnes on hi ha hagut insults, assetjament, per tant, està generant un altre problema. I després es dispara aquesta cosa que tenim de societat consumista, perquè, evidentment, no és el telèfon mòbil i ja està. És que després el telèfon mòbil ve el compte de TikTok, el compte d'Instagram, el compte de BeReal, anar compartint tot d'informació i crear necessitats. De cop i volta necessiten comprar-se molta roba, necessiten comprar-se molts productes d'estètica, moltes coses pels cabells, perquè ho tenen allà. I no els hi hem ensenyat, perquè una cosa és anar a comprar el dissabte, si necessites roba et vaig i et compro una cosa, i una altra cosa és que tinguis al mòbil aquell scroll infinit de coses que necessites. Per tant, els estem generant un problema. Jo estic molt contenta que hagueu engegat aquesta campanya, perquè tinc una filla de 9 anys a qui espero salvar a temps de tot això que amb l'altre no he pogut fer. Per tant, moltes gràcies i enhorabona per l'empenta. Home, ara també és una miqueta més fàcil, no?, després de la Sandra, però ella no ha perdut ningú. O sigui, la seva filla de 12 anys no està perduda. No? Nosaltres no podem donar per perdut algú pel fet de, no ho sé, ni per la por de perdre-la. Donar algú per perdut per la por de perdre-la és el pitjor que podem fer. Jo darrerament, gràcies a fa un mes que vaig anar a una xerrada en una escola i els pares, que sempre, com que... Pues això, pues que són pares, però també són moltes coses, em va dir allò de que ell el que li semblava més important era educar amb l'exemple. Jo gairebé vaig estar a punt de començar amb allò de home, jo vaig a un restaurant, demano una cervesa i tal. Diu, no, t'estàs equivocant, d'això no va. Diu, va d'exemple de
viure amb valentia, perquè nosaltres és veritat que ens hem trobat amb aquest repte. Els nostres pares es van trobar en l'heroïna, amb diferents reptes, amb, fins i tot pues, això de millorar pues, tot, sanitat pública, tot aquest repte. Aquest és el nostre. Llavors, no podem mirar cap enrere. Llavors, l'important de la teva filla, el millor missatge que nosaltres li podem donar als nostres fills és això, educar amb valentia. Què vol dir això? Si a mi la filla, no vull renyar-te, eh? No sé on ets, no et vull renyar. No, però que ens falta una miqueta que sí de valentia. Llavors, el teu fill et diu, escolta, és que m'estàs fent diferent. Escolta, tots som diferents. I això ha estat així sempre. Perquè si jo començo a donar-li un telèfon mòbil perquè em diuen alguna cosa, que a més de vegades li diuen i de vegades no, perquè hi ha missatges molt importants, que és aquell missatge que ens deien que de vegades els nanos no ho han ni demanat. De vegades els nanos tenen el dispositiu a més de demanar-ho. O sigui, que hi ha alguna cosa, hi ha la cultura que venim al revés. Llavors, filla, nosaltres som el rossell i els rossells ens donem abraçades, ens mirem a la cara, no? I sí, som diferents que els altres. I, aquesta, no? I així ens mantenim. Llavors, la rossell amb això... Ostres, pobra. Prou culpables, té que sentir... No, però jo també em sento molt culpable, perquè vosaltres ja sabeu que ho he dit moltes vegades. O sigui, jo li vaig posar a la meva filla, la que encara no ha arribat, li vaig posar pantalletes perquè fes oïda d'anglès. I soc psicòleg clínic infantojuvenil. I jo no ho sabia, això. I jo vaig voler intentar fer la meva tasca de prevenció del suïcidi via xarxes socials el 2017. O sigui, jo no tenia la intel·ligència o la visió que tenia l'Ale Culler. Jo no, jo estava per uves llavors. Jo va ser després de llegir-m'ho tot que vaig dir, escolta, això no pot ser. Llavors, viure amb valentia és fonamental. Segon, nosaltres no li estem traient res als nostres fills. Nosaltres el que li estem donant és vida. Llavors, tu li tens que regalar la vida, perquè és precisament amb el que es van. Òbviament que una nena, si li comences a ficar al cap amb 9, 10, 11, 12 anys, coses estètiques, començarà a fer coses en aquest sentit, però és que no té que sentir això. O sigui, els nostres nanos no podem assumir tot això com una espècie com de descripció, que això és a mi el que m'emprenya molt, que comencem a dir coses com si fossin descriptives i llavors fent coses estranyíssimes. Els nanos ara llegeixen menys, com que llegeixen menys, perquè clar, és una generació Z o no sé què, doncs llavors fent les lectures més senzilles. Però què és això? Perquè també és que ara els nanos veuen menys. Clar, veuen menys perquè s'han incrementat la miopia, els problemes... No, però és que això ha passat. No, això l'estem fent nosaltres. Llavors, nosaltres no estem prohibint als nostres nanos res. Nosaltres l'estem regalant vida. I el vida és temps. I el temps, amb aquestes etapes, són fonamental, perquè són temps que ells els omplen d'aprenentatge per enfrontar la vida. Llavors, primer pas, retrasar-ho. Segon pas, tirar cap enrere i salvar a tots aquells. Perquè què hem vist? Hem vist coses tan fantàstiques com que unes colònies de 5 dies, només 5 dies, sense mòbils, el nano, quan arriba a casa, identifica millor les emocions de l'altre. Però, òbviament, només perquè ha tingut més oportunitats de nodrir-se de la informació de la interacció amb l'altre. O sigui, nosaltres, quan estem donant això als nostres fills, li estem prenent la vida. I això pot ser molt dur, però és que és veritat. Si us sentiu culpables, os jodeis. Sí? No, és veritat. O sigui, no, perquè... Ens estan infantilitzant, ens estan dient que no, que si no els pares se sentiran malament. Escolta, però i què penses, que sóc un nen o alguna cosa així? Nosaltres teníem una tolerància a la frustració molt gran, molt treballada amb totes les oportunitats de frustració que et dona la vida. Als fills no els tens que ensenyar tolerància a la frustració frustrant-los. No fa falta. La vida et dona 50.000 oportunitats de que això passi, però no li prenguis aquestes oportunitats de desenvolupar aquesta tolerància a la frustració, perquè si no tenim les esquenes ben amples, no podem ser apassionats, no podem ser somiadors, no podem ser, perquè sempre tindrem por. No us preocupeu per nosaltres, a nosaltres ens dieu la veritat i amb aquesta veritat, amb aquestes dades, ja farem nosaltres, perquè nosaltres ja la culpa ens... A més, la culpa avui dia és molt fàcil. No ho sabíem, ens van enganyar. Perquè, efectivament, com diu la Catherine Lecuyer, nosaltres no pensem aquestes coses perquè, no sé, perquè som idiotes. O sigui, nosaltres pensem aquestes coses perquè ells són molt bons. Perquè a nosaltres no ens arriba ningú a dir-nos, escolta, posa una pantalla al teu fill perquè això, això i això. I evidencia, no, ens han generat el clima, això és progressió, això és tal, això és futur, això és... I hi ha coses que no es poden superar. O sigui, el millor invent que s'ha fet per menjar sopa és una cullera. I no s'ha aconseguit millorar de cap manera. Llavors, hi ha coses que són essencials. Si estic que em sento malament, me jodo, ja se me passarà. Però és important ara mateix posar en protecció els nostres petits. Més pors encara. Si és jugant amb la por, perquè fem aquestes coses perquè estem espantats, més por per vosaltres. La Rossell, perdona que torni tal, tindrà un problema molt gros. I tindrà un problema molt gros d'aquí 10 anys. Un problema que no tenim ara.
perquè tu ara mateix el teu fill et pregunta, escolta, per què em vas donar el 2014 un telèfon mòbil amb 12 anys i tu li pots dir, pues perquè pensava que era el futur, pensava que t'estava donant un recurs, pensava que t'estava donant tal. Però d'aquí a 10 anys, quan la Rosell segui amb la seva filla a taula i la filla li digui, escolta, mama, per què em vas donar un dispositiu mòbil amb 12 anys? Què li dirà? És que té un problema futur. O sigui, ella pensava que tenia el problema present, però el problema el té futur, perquè què li dirà? Si són els meus, els podeu renyar, per favor, ajudeu-me. La comunitat que... la comunitat que ens ajudi a cuidar els nostres, perquè mira, mira com estan, sí? Llavors, superimportant això, entomar la vida amb aquesta valentia, sí? I ser valents vol dir això, jo t'estimo i jo et protegeixo. I m'és igual que l'altre deixi el que sigui, perquè a mi el meu pare i la meva mare em deien, i si es tira el teu amic per la finestra, què faràs tu? Doncs pues em tiro per la finestra també. Però ells no, sí? Nosaltres no. O sigui que som-hi, que ho podem fer. Quan he vist els resultats, per la part bona, quan he vist els resultats que han començat a compartir de Galícia, del fet de prohibir els telèfons mòbils a les escoles, només prohibint, només generant aquest espai, ha millorat el rendiment acadèmic, han baixat els conflictes i ha millorat la seva qualitat interaccional. Clar, et poses a imaginar i dius, ostres, aquesta gent, els pares, han aconseguit que l'escola sigui lliure de mòbils. Però clar, ara es toca l'altra part, perquè sembla com que forçar l'altre ha estat bé i ha l'altre respost. Però ara es toca a nosaltres. Com ho fem, això? Perquè si tots sabem que és dolent, si ella diu, li he donat contra la meva voluntat, però què és això? O sigui, jo no puc educar com jo vull. O sigui, jo estic allà sotmès i... Això no pot ser, o sigui, necessitem fer un acte de rebeldia i conjunta. O sigui, perquè la sensació, el que ha explicat ella, és molt valent, perquè ens passa a moltíssima gent. Vosaltres a les vostres enquestes ho heu dit. 23.000 respostes, el 60% vol donar el dispositiu mòbil a partir dels 16 anys i el 80% li dona abans. Ens estan sometent al mercat. I això no és un mercat, això és una convivència, això és una societat. Escolta, jo crec que podem donar-li la volta a tot això i val la pena, perquè són els nostres petits i és el seu present i és el nostre futur. O sigui que jo crec que val la pena. Vale? Gràcies. Bueno, estic molt feliç d'haver-te escoltat, Francisco, moltes gràcies, moltíssimes, moltíssimes, i ara canto absolutament dedicat al Francisco aquesta cançó que es diu Nada de Nada, és una cançó de la Cecília i que ens diu això, que som sobretot amor, petites coses, l'amor està aquí, per tots vosaltres. La espuma del mar, un grano de sal o de arena, una hebra de pelo, una mano sin dueño, un instante de miedo, una nota perdida, una palabra vacía en un poema, una luz de mañana, así de pequeña soy yo. Nada de nada. Un copo de nieve, una lluvia que llueve, un pensamiento, un abismo entreabierto, una palabra callada, un lo siento, un paso sin huella. Soy un camino que no tiene destino, una estrella apagada, así de pequeña soy yo, nada de nada, nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo, nada de nadie, nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire. Soplo de vida, una verdad que es mentira, un sol de invierno, una hora en tu noche, el silencio de adioses, un sin quererlo, un segundo en tus sueños. Soy un peldaño subiendo tu escalera, una gota sin agua, así de pequeña soy yo. Nada de nada, nada
Nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo. Nada de nadie. Nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo. Nada de nadie, de todos. Nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo. Nada de nadie, de nadie. Nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo. Nada de nadie. Moltes gràcies. Ha arribat el gran moment de conèixer aquelles experiències que s'han dut a terme en el territori i que han funcionat, és a dir, les iniciatives d'èxit. Volem compartir-les amb tots vosaltres per si us poden ajudar a inspirar o si us serveixen per implantar-les o adaptar-les al vostre barri, poble o ciutat. Començarà parlant la Núria González Rojas, delegada territorial d'Adolescència Lliure de Mòbils a Terrassa, ens explica la proposta que ha presentat el ple municipal de Terrassa com a portaveu de l'Adolescència Lliure de Mòbils. Moltes gràcies, Lluna, i moltes gràcies a tots. Estic sense veu, o sigui que intentaré parlar i que, bueno, fer el que pugui. No? Però a Terrassa, quan vam crear el grup, vam pensar que una de les coses que podíem fer era treballar a nivell polític, i vam posar-nos a treballar amb l'Ajuntament. També van ser des de l'Ajuntament també que ens van alguns grups polítics. Ens van contactar perquè van veure que hi havia molt moviment de famílies. Més a prop, ara... Vale. Des d'alguns grups polítics de l'Ajuntament ens van contactar i vam començar a parlar amb ells, vam veure que hi havia una rebuda brutal, o sigui que ho entenien, que veien la necessitat, però una mica de sensació de por, no? De si ho fem, què passarà? I ens van dir, una de les coses que podríeu fer és anar al ple, i presentar una proposta ciutadana. I què és el bonic de la proposta ciutadana? Que tots els grups polítics han de contestar cada un dels punts que demanes, un a un, i han de posicionar-se. Han de dir si te l'aproven, si no, i posicionar-se al respecte. I vam creure que tenia molt potencial. Aleshores ens vam anar reunint primer amb ells per parlar-ho, per anar dient per on aniríem, no? I la resposta va ser superpositiva. I aleshores el que us volíem comentar també és, per una banda vam demanar que es posicionessin i demanant que a secundària no es pogués fer servir el mòbil amb usos educatius. Això els generava un conflicte perquè com a partit, el partit de govern tenia pactat anar a favor del que a nivell del departament es fes, per tant els generava un conflicte, però vam aconseguir pues, que dient-ho com treballar junt amb la Generalitat perquè els espais de secundària també siguin zones lliures de mòbil, els hi va semblar bé i així ens ho van acceptar. Van sol·licitar a totes les escoles de la ciutat, van enviar un email demanant a totes les escoles que no es faci servir el mòbil amb usos educatius. Per tant, bueno, doncs és un posicionament de l'Ajuntament cap aquí. Hem estat treballant espais de debat amb la ciutadania. Ells fan xerrades d'educació ciutadana i un dels temes que han portat és el tema del mòbil. I vam treballar amb ells, en buscar els ponents per treballar amb això. I després, altres temes que estan treballant és treballar amb l'Agència de Salut Pública per moure aquest tema, treballar amb sanitat, per fer educació i per anar fent conscienciació ciutadana. I una altra cosa que vam demanar va ser treballar a nivell de campanyes. Això de moment no han fet, però bueno, els hem de perseguir perquè comencin a fer-ho. Però sí que van fer totes aquestes propostes, van presentar-ho al ple. La resposta va ser impressionant perquè tots els grups van acceptar-ho, excepte un. Tots van acceptar tots els punts i el feedback que ens van donar va ser superpositiu.
I bueno, allà estem treballant, però crec que és un exemple que es pot fer i que animar a tothom que cregui que ho pot fer a les seves localitats. La resposta a nivell polític va ser molt positiva i a nivell polític es veu la necessitat de moure's, però jo crec que els hem de ser una pedra a la sabata. Al final som famílies i si la ciutadania vol això, ells ho faran, no? Però hem de ser una mica una pedra a la sabata i hem de ser molestos, els hem de molestar una mica perquè es moguin a fer-ho. Continuarem amb la Laura Ribas del grup Adolescència Lliure de Mòbils del barri de Sants Montjuïc i la Maribel Bodego, delegada territorial de Cardedeu, municipi pioner a Espanya en fer canvis respecte als smartphones. Ens presenten l'impuls del Pacte de Famílies. Gràcies. Nosaltres, des del districte de Sants Montjuïc, el que hem volgut, una de les primeres accions que hem fet és donar a conèixer aquest pacte de famílies. Ens hem posat en contacte amb la vintena d'escoles i la desena d'instituts que tenim al districte per donar a conèixer aquest pacte i de moment avui el que us podem presentar és el resultat a 5 centres. El que vam fer és enviar o bé una carta de compromís a les direccions de les escoles o bé passar una enquesta a través de les AFAs. Majoritàriament a les escoles s'ha adreçat aquesta carta o enquesta a les famílies de 6è. Altres centres ho han estès també a 4, 5è i 6è per veure una mica per prendre el pols en el sentit de qui estaria disposat i qui no a donar un smartphone al seu fill o filla en el pas a l'institut. I com a resultats el que us podem dir és que si bé la participació ha estat bastant desigual, hi ha centres on gran part de les famílies han contestat aquesta enquesta o pacte, hi ha d'altres que no han estat tan col·laboratives, però si ens fixem en els resultats de les famílies que sí que han respost, els resultats són bastant favorables i optimistes i podem dir que més del 70% de les famílies del districte de Sants Montjuïc de 6è són favorables a no donar un smartphone a les seves criatures en el pas a l'institut. Són uns resultats que ens fan estar optimistes i ara el repte ens centrem en arribar a més escoles i més famílies perquè puguem continuar prenent el pols a aquestes altres escoles per veure si aquesta tendència doncs, realment està creixent i ens estem fent forts i estem agafant consciència. I tot, això és tot. Des de Cardedeu, nosaltres portem un any una mica treballant amb tota aquesta feinada. Sí que el Francisco Villar ha vingut dues vegades ja al nostre poble. O sigui, fa 2 anys que tot això d'alguna manera s'ha anat com una miqueta coent i fa un any va esclatar i van començar com a moviment. Una cosa bonica, no? Quan sentim a la Núria, nosaltres també ens va inspirar la vostra idea de presentar un pacte municipal i a Cardedeu estem treballant molt colze a colze amb l'Ajuntament, amb les tècniques d'educació i salut per poder presentar també allà i fer un pacte municipal com un paraigües més gran que englobi totes les accions que volem portar a terme en temes d'una digitalització més saludable i específicament amb el tema d'ALM treballar perquè s'endarreixi el màxim possible el mòbil en els nostres infants, no? Que seria com als 16 anys. Llavors, dir-vos que vam presentar el pacte de famílies, però va ser com un treball que vam fer colze a colze amb l'Ajuntament a través de la Comissió de Salut Mental i des de l'Ajuntament de Cardedeu es van enviar a totes les direccions de les escoles i dels instituts aquest pacte de famílies i les mateixes escoles ho van enviar a totes les famílies. Llavors, què us podem dir? Nosaltres, de cara al proper curs, hi haurà 38 infants, 38 famílies que han signat, que s'han adherit al nostre pacte. Això vol dir un 14,4% de la població de Cardedeu. Una cosa bonica és que també ho van passar les famílies de 5è. Les famílies de 5è s'han compromès ja, això, aquestes dades són del mes de febrer. Segurament, si ara tornéssim a enviar aquest pacte, hi ha hagut uns mesos que hi ha hagut molta consciència, o sigui que us parlo de dades una miqueta antigues, jo crec que hi hauria més famílies que s'afegirien, però el bonic també és que famílies de 5è ja s'han adherit, hi ha 55 famílies que ja han dit que sí, que no donaran a l'smartphone als seus fills i filles, i això ja representa un 20,1% de tots els infants de Cardedeu. I veníem d'una situació en la que només hi havia hagut el curs anterior només un 6,6%. Vull dir que estem parlant d'una feina
en què en dos cursos doncs, hi ha hagut aquesta evolució. Creiem que, òbviament, hi ha molta més feina a fer, però també una cosa molt important, jo crec que a Cardedeu estem com teixint tot aquest entramat de complicitats entre famílies, ajuntament, professionals, escoles, mestres també, i jo crec que és una feina que estem teixint, i aquest divendres a mi m'havien convidat com a Reconecta també a una taula rodona que es parlava això, de la importància de que la comunitat cuidi, que el nostre poble es converteixi tot el poble en un poble que també cuida en diferents entorns, no només a l'escola, sinó també en zones esportives, en llocs on l'ús que s'està fent dels smartphones fins ara doncs no és el més adequat. Llavors, com que la nostra idea és anar treballant per sensibilitzar i perquè hi hagi un canvi de tota la comunitat i que sigui una comunitat cuidadora i sana, un entorn més saludable pels nostres infants. Així que, moltes gràcies. Ara parlarà Laura Oliva, una de les delegades territorials d'Adolescència Lliure de Mòbils del Masnou, i ens explicarà la iniciativa Comerç Amic dins del projecte Camins Escolars, sorgit al Pla Educatiu Municipal. Us volíem explicar avui una iniciativa que pensem que va molt alineada amb els nostres objectius de retardar al màxim l'entrega del mòbil intel·ligent als nostres fills i les nostres filles. És una iniciativa molt senzilla. Segurament molts de vosaltres ja la coneixeu, però si hi ha algun municipi o algun barri que no la coneix, creiem que és una bona oportunitat explicar-vos com ho hem fet a Masnou. És una cosa molt senzilla que es tracta d'una enganxina. Us l'ensenyo. És aquesta enganxina. Aquesta enganxina de Comerç Amic que s'enganxa en els comerços de proximitat dels nostres municipis i dels nostres barris. Això ens ajuda moltíssim, sobretot tenint en compte que aquesta iniciativa no es va crear en el moment en què es va crear el grup d'Adolescència Lliure de Mòbil del Masnou, sinó que és una iniciativa prèvia, però que ens ha ajudat moltíssim a fer front a un dels motius pels quals entreguem a vegades els mòbils amb una edat primerenca. A l'enquesta que es va passar des del moviment a les famílies masnovines, el principal motiu que ens deien les nostres famílies pel qual entregaven el mòbil era que els nostres fills van sols pel carrer, que van sols des de casa a l'institut o de casa a l'escola i que les famílies necessitem que estiguin localitzats. El fet d'haver tirat endavant la iniciativa de Comerç Amic ens ajuda perquè els comerços faciliten espais segurs. Precisament, l'objectiu d'aquesta campanya és que els infants i altres col·lectius vulnerables facin els trajectes pel seu entorn d'una forma tranquil·la, confiada, autònoma, segura i col·lectiva. I per això hem demanat ajuda al nostre comerç de proximitat. Una funció que el comerç ha fet sempre de forma natural. El comerç tota la vida ha complert una funció social. Quants de vosaltres i els nostres pares, els nostres avis, han anat a un comerç quan han necessitat ajuda? Quants de vosaltres, sisplau, aixequeu la mà qui té a prop de casa un comerç de confiança, que ajuda. Perfecte. És a dir, que no estem demanant al comerç res que ja no faci. De forma natural, en l'ADN del comerç de proximitat ja està fer aquesta xarxa de suport, ja està fer d'espais de refugi per a les persones vulnerables. Us explico molt breument, per si algú li pot servir, com ho hem treballat, això. El projecte Comerç Amic surt d'una iniciativa del grup de treball de mobilitat de l'Ajuntament del Masnou, on han participat l'Ajuntament, famílies i centres escolars. Prèviament es van dissenyar unes rutes escolars a diferents indrets. Eren
unes rutes segures, però perquè fossin realment segures calia la col·laboració de tothom. El que es va fer va ser contactar amb tots els comerços que formaven part d'aquesta ruta per demanar-los la seva col·laboració. De forma pràcticament unànime, el comerç va dir que sí, perquè, com dèiem, és quelcom que el comerç ha fet tota la vida. Les persones que van tirar endavant aquest projecte van visitar un a un tots els comerços per explicar la iniciativa, per dir-los que podien enganxar aquesta enganxina en el vidre del seu aparador per identificar que aquells comerços eren comerços als quals els infants, els adolescents, podien recórrer si necessitaven quelcom, si necessitaven alguna ajuda, algun suport. Una de les parts més importants del projecte va ser explicar-lo als centres de primària. I es va decidir que els grups de tercer de primària farien la ruta i anirien visitant un a un tots els comerços per demanar-los que enganxessin l'enganxina en el seu aparador. Ja us podeu imaginar que va ser una experiència meravellosa, tant pels infants com pels propis comerços, perquè van tenir l'oportunitat, els propis comerciants, d'explicar-los als nens i nenes que podien comptar amb ells i amb elles, que si tenien alguna dificultat, que podien entrar al seu establiment a qualsevol hora, que ells s'encarregarien de posar-se en contacte amb les famílies o d'ajudar-los en el que necessitéssim. Això va ser molt important. Es va establir un vincle molt fort entre l'infant i el comerciant. A més, els comerciants van poder aprofitar per explicar la seva naturalesa, el producte que venien. D'aquesta manera es va potenciar també el valor del comerç de proximitat. Què es vol fer el curs vinent? El curs vinent es vol tornar a repetir l'experiència intentant implicar a nous grups de tercer o de quart de primària i a més ens interessa molt tenir el retorn, veure si efectivament gràcies a aquesta campanya el nombre de nens i nenes i d'adolescents que s'han adreçat a aquests comerços ha augmentat i quin tipus de consultes o de peticions fan arribar els comerciants. Això ens és molt interessant, tenir aquesta informació. Com a conclusió, creiem que el projecte de comerç amic s'alinea amb els nostres objectius perquè reforcem el sentit de comunitat, com comentava la companya de Cardedeu, dels barris i de les poblacions. També reforcem el paper educador de tothom, no només de les famílies, no només del professorat, no només de l'administració, sinó també del nostre teixit comercial. Tots podem educar. I a més, donem el missatge als nostres fills, les nostres filles, de que no necessiten un telèfon mòbil per desplaçar-se i que tenen un entorn segur. Per tant, els nostres fills i les nostres filles estan preparats per moure's de forma autònoma en els seus trajectes, però és molt important que els hi facilitem recorreguts i camins segurs. Fins aquí la nostra experiència. Si hi ha alguna població, algun barri que té interès, els hi podem facilitar la documentació, com s'ha elaborat, els escrits que hem adreçat als centres i als comerços. Estem des de Masnou oberts i obertes a poder-vos ajudar a implementar aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Per tots vosaltres, una cançó que ens convida a ser únics en relació, a formar part d'aquest país petit que és aquesta comunitat que s'ha reunit avui. Aquest és el país que jo vull, la gent que es compromet per un món millor. Per tots vosaltres. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur
d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val. És així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans. És així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Amb això es pensàvem que duraria res. Abans de Nadal volíem solucionar-ho tot, però després vam descobrir que això seria una carrera de fons i que no seria una qüestió de 2 mesos, ni de 3, ni de 4. Potser, segons el psicòleg social Jonathan Haidt, diu que ell pensa que en 2 anys es pot arreglar. I com diu la Catherine Lecuyer, ja ho tenim guanyat. Són només 4 coses que hem de fer, 4. Són molt fàcils, les repassem molt ràpid. Número 1, aneu venint que farem la foto. Número 1, endarrerir l'entrega de l'smartphone. Número 2, endarrerir les xarxes socials fins als 16 anys. Número 3, les escoles lliures de mòbils, sisplau, i els màxims espais, biblioteques lliures de mòbils. I després, número 4, formar les famílies, els docents, la societat, en per què demanem tot això. Per això necessitem persones experts com la Catherine Lecuyer, com el Francisco Villar, etc, etc. I finalment, una proposta que fa ell i que aquí encara no n'hem parlat, però que jo subscric, és que si els hi traiem el món online, els hi hem de reforçar el món offline. Els hi hem de donar llibertat perquè en 8 anys vagin a la botiga del barri, els hem de donar llibertat perquè en 10 anys vagin a jugar a la plaça, perquè si no, si els hi treus una cosa a un nen, li has de donar una altra. Si no, com pot ser que els hi confiem tota la internet, tot l'accés de tots els padrastres en el mòbil, però en canvi no els deixem anar a jugar a la plaça? Això no pot ser, hem de reflexionar famílies, perquè fins als anys 90, que no teníem aquesta psicosi, els nens jugaven al carrer. Per tant, això, tot això ho trobareu en el llibre de Jonathan Haidt, La generació ansiosa, que és la generació aquesta dels nostres fills, la que té menys salut mental de tota la història. I això és cosa nostra, perquè no ho sabíem, pel que sigui, però té a veure amb les xarxes socials. Per tant, ens toca actuar. Una de les raons que ens convocava, per les quals ens convocàvem avui, a veure, ara pujarà la Núria, és perquè hem arribat en un moment en el qual l'autoorganització és fantàstica, l'espontaneïtat ha funcionat molt bé, tenim comissions treballant, moltíssima gent implicada, però ara ens fa falta també tenir la cobertura jurídica que ens permeti tirar endavant totes les iniciatives que volem tirar endavant. I és per això, i ho hem dit reiteradament, que volem constituir-nos com a associació. És un moment molt emocionant. Si pensem, bueno, a mi va començar tot aquest moviment el 4 de novembre, quan els mitjans anaven tots plens, no?, de que hi havia un grup de famílies al Poblenou que s'havia associat en un grup de Telegram per parar aquesta bogeria i dir, pues, que retrasséssim l'edat d'entrega dels mòbils als nostres fills fins als 16 anys. I quan ho vaig veure em vaig llevar i vaig dir, ostres, això és el que porto molt, molt, molt temps donant-li voltes, però no sé com fer, i s'ha fet, no?
Aleshores vaig mirar, jo sóc de Terrassa, vaig mirar si hi havia un grup a Terrassa, no hi era. Vaig crear el grup de Terrassa sense pensar per res en les conseqüències que comportaria, no? I amb, amb tot el que hem arribat. Però simplement vaig dir, això és supernecessari. I quan veiem la de, el que va passar en una setmana, en 15 dies, com va començar a créixer els grups a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, a nivell estatal, veiem claríssim que era una necessitat que teníem molts, que era una preocupació que teníem molts, però que no sabíem com vehiculitzar, no? I això ens ha donat l'oportunitat de poder-ho tirar endavant. Aleshores, era clara que hi havia aquesta gran necessitat de donar veu i empoderar les famílies, que són molts, són moltes famílies que no assumim aquests costos, que no volem aquests costos pels nostres fills i filles. Són moltes famílies que no estem d'acord amb aquest status quo, amb aquesta realitat que tenim ara. Em trobava molt frustrant quan ho parlava amb altres famílies i em deien, és el que hi ha, és el que has d'assumir i serà així. I jo deia, és que jo no vull que sigui així. No vull això perquè veig que fa mal, no? I al final hem trobat la manera de vehiculitzar això, hem trobat la manera de moure'ns i som molts els que estem aquí i jo crec que l'any que ve ja veurem un gran canvi en la quantitat de nens i nenes que tenen mòbil un cop entren a secundària i cada any aquest canvi serà més gran. Però, bueno, a partir d'aquí crec que volia donar les gràcies al grup coordinador del moment que es va saber moure molt ràpidament, ens va saber organitzar amb una cosa que, bueno, era brut, com anava creixent, no? Pues més de 10.600 membres a Catalunya, més de 60 grups, més de 30.000 persones ficades a nivell de l'estat espanyol, i com van saber ens organitzar, com van saber muntar delegats perquè poguéssim organitzar-nos i fer coses útils, no? Perquè si no podia ser un guirigall. Per tant, us vull donar gràcies als que vau començar amb això, perquè vau fer una feina brutal i m'agradaria que aplaudíssim al grup coordinador de l'inici. A partir d'aquí, penso que en mig any, més de 7 mesos ara, hem arribat molt lluny, hem fet molt, hem aconseguit moltes coses, hem posat el debat sobre la taula, però hem de seguir endavant, no? Vull felicitar tots els que estem aquí i la gent que no ha pogut venir però que s'està mobilitzant per això, que està treballant en el seu barri, en el seu institut, perquè tot això passi. Vull felicitar-nos a tots per haver arribat aquí, per haver-nos alçat i haver dit prou, no volem això i volem pactar. Per tant, un aplaudiment per tots nosaltres també per fer això que estem fent. Bueno, és un moviment de tots i estem aquí, un, perquè volem celebrar, però estem aquí perquè volem seguir endavant, perquè creiem que encara hi ha molta feina a fer i volem seguir. Volem seguir fins a aconseguir que no hi hagi mòbils en els instituts, volem seguir fins que les tecnologies siguin segures pels nostres fills, si és que ho poden ser. Volem seguir perquè aquest despropòsit pari i perquè cada cop hi hagi més famílies empoderades, que es vegin capaces de que quan creuen que no volen donar un mòbil el seu fill o filla ho facin, no tinguin aquesta pressió social. I perquè volem seguir més forts, més organitzats, creiem que ens hem de constituir com una associació. Primer de tot per tenir una entitat jurídica, precisament, per exemple, aquest centre no l'hem pogut demanar nosaltres, hem tingut que demanar una AFA que ens el bloquegi perquè no tenim una entitat, per protegir la marca ALM, per tenir pressupost per fer accions, per organitzar-nos i coordinar-nos entre tots i per donar veu a totes les famílies. Vam votar el dia 13 de maig amb una reunió que vam fer amb delegats, constituir-nos com a associació. I ara li volia demanar al Xavi que ens expliqui els objectius que tenim com a associació i després jo ja passaré a aspectes més pràctics. Doncs el fi primari de l'associació és empoderar les famílies i promoure un pacte social perquè el màxim nombre de famílies endarrereixin el lliurament del primer telèfon intel·ligent als seus fills i filles, com a mínim, fins als 16 anys. En són objectius secundaris establir una regulació que acompanyi la tecnologia mòbil i els continguts inadequats a les xarxes,
2, aconseguir espais educatius lliures de mòbils a primària i a secundària obligatòria, incloent la restricció dels usos dels mòbils dels menors per fins pedagògics. 3, treballar per la conscienciació i difusió a escoles i famílies. I per aconseguir totes aquestes finalitats, l'associació realitzarà les activitats següents. Aquestes no les llegiré amb tant detall, però sí les enumeraré. No? Primer, impulsar grups de treball i comissions en els centres educatius de cada barri. 2, promoure espais de reflexió, debat i prevenció a través de xerrades i tallers. 3, impulsar un document de compromís entre famílies de cada barri i municipi per fer visibles aquelles famílies que es volen comprometre a no lliurar un telèfon mòbil en començar la secundària. 4, realitzar enquestes a la comunitat educativa per conèixer de primera mà quina és la situació exacta respecte al lliurament de dispositius mòbils. 5, impulsar accions perquè els òrgans pertinents, consorcis educatius, institucions relacionades, conselleries, governs, prenguin mesures per protegir els menors de l'ús nociu de les pantalles, dels riscos de les xarxes socials i dels perills de l'accés a continguts no adequats. I acabo, 6, treballar per fer extensiva aquesta iniciativa a nivell estatal a través de l'organització i la difusió en mitjans de comunicació i espais informals. Per tot això, s'adjunta també en els estatuts el que va ser el manifest fundacional que va sortir del grup del Poble Nou i que va ser el que va encendre o engegar tota aquesta iniciativa. La junta directiva proposem que tingui un període de 2 anys amb possibilitat de reelecció. Aleshores, la presidenta honorífica, proposem que sigui l'Elisabet García Permanyer, que és qui va començar aquest grup i creiem que és clau que estigui. Moltes gràcies, Elisabet. Presidenta, la Marina Fernández, vicepresident, el Xavi Casanovas, creiem que tots ja els heu anat coneixent. La de xerrades, tallers que han anat fent, que han anat muntant, són portaveus del grup, però a més no han parat de donar voltes i de parlar-ne i de muntar coses. Moltíssimes gràcies. Com a secretària, la Lourdes González. Volia dir que per mi la Lourdes és una aconseguidora. Coses que estaven bloquejades des de feia temps o que no aconseguíem tirar endavant. I si fica la Lourdes ja estan fetes en 5 minuts o bueno, en 2 dies. Així que crec que tenim una gran secretària. La tresorera, la Begoña. Amb una atenció brutal al detall, un carinyo impressionant a les coses que fa, així que crec que tindrem una gran tresorera. I comencem amb les vocals. La Georgina, que no sé on la tenim, aquí. A la Comissió de Comunicació. Jo, per mi, el que va passar, no? que va anar sortint a mitjans i tot va anar creixent, a mi em semblava màgia. Bueno, jo crec que la màgia és la Georgina. Vocal institucional, la Mireia Romero. La Mireia ha estat treballant molt activament per fer el debat que vam fer fa 2 setmanes amb els partits polítics. S'ha reunit amb tots els partits polítics. Ha fet una feinada junt amb la Marina. Per tant, crec que serà una gran vocal d'aquesta comissió. A la comissió jurídica tenim la Noemí, potser vol, i la Garriga, que també estan donant moltes, porten temps treballant a veure com podem fer també, què podem fer amb les tecnològiques, què es pot treballar a aquests nivells i, per tant, crec que poden aportar moltíssimes coses. Maribel Bodego, a la Comissió Científica i Pacte de Famílies. La Maribel ja portava temps treballant amb això des de Cardedeu, com us ha comentat, i també superimplicada, superficada en el grup. Després, la Lluna, la comissió estatal, superportaveu del grup, ja l'heu vist com m'ha anat manegant tot l'acte d'avui. Bueno, i per últim, a mi m'han proposat a la comissió territorial
el meu propòsit o el meu objectiu és que realment el que es vagi treballant a nivell de coordinació o a nivell de les diferents comissions arribi a nivell local i que tot el que es faci a nivell local arribi i que coordinar el territori amb el que es faci a nivell de coordinació, que la informació arribi, que les coses baixin, que les coses pugin. I m'haureu d'ajudar tots molt perquè bueno, és tot un repte, però amb moltes ganes de tirar-lo endavant. Bueno, finalment, ara ja és moment de signar, aquest acte fundacional. Tots els que vulgueu signar sereu socis fundadors de l'Associació d'Adolescència Lliure de Mòbils. Després anirem al registre, a registrar l'associació i a demanar un NIF a Hisenda. Això és un tràmit que pot trigar uns 3 mesos, depèn de lo ràpid que vagi a nivell administratiu. I un cop haguem fet això, ja podrem fer una primera assemblea on ja podrem doncs, votar tot el tema econòmic, totes les propostes. La tornarem a fer. Que no ho sents? Ja has parlat de revolució. És com un sospir. Que no ho sents? Ja has parlat de
revolució i la tornarem a fer. Ens queda clar, no? Això no s'acaba aquí. Això comença avui, per sempre. Vinga, un altre cop. I... farem la revolució i la tornarem a fer. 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 Bravo! Moltíssimes gràcies i molta força. Fins al final. Fins al final, que no s'acaba mai.